I acabem el nostre mosaic de les comarques parlant de videojocs i l'actualitat, nous llançaments, i també en la secció retro parlarem d'un videojoc poc conegut que no ha jugat ningú. No. Per parlar de totes aquestes coses un poc friquis tenim amb nosaltres Alberto Calatayud, què tal? Ja estic així una setmana Hola. més. Encantat, com sempre, de vindre a parlar dels videojocs. Jo ho he dit, acabarem en un videojoc poc conegut, així que bueno... Super poc conegut, després dirà la gent, però esta què diu? Bé, abans de seguir amb la secció, cal dir que després d'aquest programeta, allà a les 9 de la nit, connectarem en directe amb la gala La Nit del Comerç, una gala d'entrega de premis organitzada per la Càmera de Comercio d'Alcoi, i després, seguidament, ja veurem el Creant Indústria, ahí tenim moltes cosetes. I ara sí... Estupendo. Estupendo. Programació completa. Programació completa hasta altas horas de la noche. En quin videojoc comencem? Comencem amb Detective Pikachu, que és un videojoc que de fet ja vaig comentar, va eixir realment a principis d'este mes està abarrotat, però el rescatem un poquet per així i parlem d'ell ara, perquè és un llançament, crec jo, important. Per què és important? Bé, Detective Pikachu, el regreso, com diu el seu nom, és el retorn... The Return. És el retorn d'aquesta saga que, bueno, aquest joc és una seqüela directa al joc de Nintendo 3DS de 2017 i també, bueno, que ens arriba després d'aquesta adaptació a la gran pantalla del 2019 de la pel·lícula animada, que és meravellosa, per cert. Ai, que bé t'ha quedat. La estela d'aquest joc continua els detective esdeveniments duo of i el Pikachu cliffhanger and en el his que ens partner vam Tim quedar al joc de 3DS. investigate En el joc de various 3DS, de cases fet, vam tindre- while searching for Harry, Tim Tim's Goodman missing es father. troba amb un Pikachu que parla i que resulta que era el companyer detectivesc de son pare, el qual ha desaparegut i Tim està buscant-lo. I bé, buscant a son pare es troben amb un embolic molt més gran que no desvelaré per si encara ningú ha jugat la primera entrega. El cas és que aquesta segon comença amb el cliffhanger a continuació d'aquesta primera entrega, que per cert, això sí ho diré, el pare no el troben, a la pel·lícula ens donen una resposta Però que possible. spoiler. No és un spoiler perquè no estic dient el que passa, només estic dient que és recomanable... És recomanable no veure la pel·lícula i jugar primer els dos jocs i després anar a per la pel·lícula, perquè entonces sí que... El cas, jugablement és pràcticament el mateix que la primera entrega, és a dir, anirem parlant amb la gent i amb els Pokémon, que serà en aquest cas Detective Pikachu el que pot parlar amb ells i entendre's, i ens traduirà. Anirem recopilant pistes, perquè és una aventura gràfica detectivesca, d'acord? I aquestes pistes ens aniran... El joc ens indicarà quan tenim pistes suficients per a resoldre el cas. Hi ha diferents capítols i bé, és un joc prou interessant. També el de 3DS em va agradar prou. Què és més interessant, la història en si, per el que en comptes, o la manera de jugar? A veure, el fet de que siga... Vull dir, al final no és un joc que crec jo que destaque massa. Al final hi ha moltes aventures gràfiques i moltes aventures detectivesques. Vull dir, està la saga Ace Attorney, tenim per ahí, encara que no és el mateix, però tenim també Professor Layton. Vull dir, hi ha molta varietat. Aleshores, aquest jo crec que destaca pel fet de ser del mundo Pokémon, no? I tindre eixa essència, és una cosa interessant. Jo vull jugar-lo, el jugaré probablement a futur, perquè ara hi ha massa llançament i doncs bé, és el que hi ha. Has dit que és una seqüela. ¿Secuela también en las superventas o no? Probablement seqüela en les superventas. Secuele en les superventas. Perquè bueno, al final és Pokémon i bé, jo sí que destacaria i criticaria aquest apartat gràfic, perquè es nota que és un joc que va començar el seu desenvolupament en 3DS i es va mudar a Switch. Raó per la qual jo crec que ha tardat tants anys, perquè de fet es va anunciar al 2019 i estem en 2023 i no es veu gràficament molt destacable, que no diguem. és espectacular, la Però veritat. jo dic que el gameplay sent com el primer, recomanable tant aquest com el primer joc. Ara ja passem al següent llançament, que és Alan Wake 2. Així és, llançament que per cert té un poc de polèmica perquè només es llança de forma digital, a preu reduït sí, però de forma digital. Hi ha gent que no està conforme, los amantes del coleccionismo i les edicions. Jo tinc un poquet igual. I la cosa avui va un poquet de misteris. Mira, si tenim la caràtula d'Epic Games, què va? Epic Games Store de PC. La cosa va de detectivescos, avui, perquè sí, és un gènere que si bé
survival horror, Vale, sí. però amb èmfasi en el terror i certs punts de misteri, d'acord? I és que així tindrem dues històries paral·leles, d'acord? Tindrem a Alan Wake, que és un escriptor, i també tindrem a Saga Anderson, que és una detectiu, no? que es categoritza per resoldre casos impossibles i que tindrà que veure. Les trames ens compten una onada d'assassinats ritualistes que amenacen la pacífica localitat de Bright Falls, un petit poble envoltat per boscos, i Saga, aquesta investigadora, ha de veure què és el que està passant. Veurem que està relacionat amb l'escriptor Alan Wake, que un poc les històries que està ell escrivint van fent-se realitat. És una premissa prou interessant. Saga, que és francesa, és Sara, així? I Saga en... No és Saga Montiel. Conta'm una miqueta més, vinga, d'este videojoc. Gràficament, sí que és cert que podria ser també, no és el Nova Mas, vull dir, no destaca. A més, el trobarem també a la nova generació i també podrem accedir a un espai dins de Saga on l'han anomenat Mind Place, que és com la seva ment, no? On podrem, que guai. Tu saps el típic taulell de cautxo on vas connectant amb... Doncs podrem fer això dins del joc i connectar les idees i tal per anar resolent, així que és una premissa, jo crec, prou interessant. Jugaràs? T'apetís? És una premissa interessant, però no sé si el jugaré. No sé. És que vull dir, hi ha massa jocs i s'ha de prioritzar coses. Este el tenim ahí, El tenim ahí. Pot la gent jugar. I ara sí que passem ja a la secció retro, que hem passat estos llançaments més rapidet perquè m'has preparat una secció retro que, per cert, també està relacionada amb un llançament que és la Metal Gear Solid Collection Volumen 1. Mira, a veure si el nom és més curtet. Mira, cosillas per comprar. Eixe és el primer Metal Gear. Eixe és el primer Metal Gear. Que la gent Solid Snake, un novell de Foxhound, és enviat pel líder Big Boss per rescatar un soldat d'una fortalesa anomenada Outer Heaven, que va ser fundada per un mercenari. Estem parlant de que això aconteix a l'any 1980. Bé, aquests són els gràfics. I anem a destacar un poquet, vull dir, la jugabilitat d'aquests jocs, de tota la saga, sabem que és un poc el sigil, vull dir, més que anar a combatir cos a cos, es tracta d'evadir els enemics, el sigil, i hem de ser tàctics, emprant l'espionatge, el protagonista, siga Solid Snake o Big Boss, s'infiltra en un territori enemic i en solitari, ha d'enfrontar-se als enemics o esquivar-los depenent de cada situació, de cada joc, perquè hi ha jocs que són més centrats en l'acció. Ara anirem veient tot això. També destacar que el Solid del títol de la saga s'introdueix a partir de la tercera entrega de Metal Gear Solid per a PlayStation 1. Però la gent el coneix com el Metal Gear. No, la gent el coneix com a Metal Gear Solid. Sí? Sí. Doncs jo el conec perquè soc més major. El Solid és que es va popularitzar la saga per ahir més. Solid realment ve perquè es pot fer un entorn més sòlid en 3 dimensions. D'ahir el nom i també un poc per l'apellido de Solid Snake, el cognom. Però encara que siga arraigada a PlayStation, i de fet és cert que Kojima, el seu productor, ha sigut assidu sempre de deixar a Nintendo de banda. Fixa't tu que el primer joc va eixir per a la NES i per a MSX2, de fet el de NES és un port. I de fet Nintendo va ser la que va demanar a Konami que fera una seqüela que és, de fet, Snake's Revenge, que ara veurem Snake's Revenge. Eixe és el primer, com deia. Este és Snake's Revenge, ¿vale? Però aquest joc Kojima no el considera canònic perquè va dir que ell no volia desenvolupar la seqüela per a una consola de Nintendo perquè MSX2 era més potent i pensava que en la NES no podia ell plasmar les seues idees com ell voldria. I és que, de fet, era menys potent la NES, no? Aleshores, què va passar? Que Konami estava fent Snake's Revenge per a la NES, a demanda de Nintendo, però, mentrestant, el propi Kojima amb Konami també estava
treballant a Metal Gear Solid 2 Solid Snake, una seqüela directa, i en aquest cas sí canònica, del primer joc de MSX2, que també ve a eixir per a aquesta plataforma. És una... Ahí tenim la portada, de fet. Els gràfics són més o menys els mateixos que hem vist abans en els 3 jocs. És una curiositat, no? I a partir d'ací és quan ja veiem el Solid introduït en el títol, i és que, de fet, com dic, passem a PlayStation 1 després d'aquest joc. Aquest joc va eixir l'any 90. Bé, doncs Metal Gear Solid ens arribarà en el 98, i és la seqüela directa, com dic. Van tardar, Sí, a veure, és que al final un joc en 3 dimensions, aquest traspàs, havien de plasmar-ho correctament, i efectivament, ahí tenim les 25.000 edicions que té aquest joc, japonesa amb extras... que és soles de uno. Sí, tots això són Metal Gear Solid de la Play 1. Són que uno té un capítol extra, l'altre té unes missions no sé què, l'altre és la versió europea... Que ja és no? Eixe és el Metal Gear Solid. Queda't en aquesta imatge... Me quedo. En l'anterior. Queda't en l'anterior imatge perquè quan parlem del remaster vull que ens la tornen a punxar, si pot ser. Ara ho demanem. I si no, doncs ens quedem amb aquesta imatge. Com deia, després de Metal Gear Solid, evidentment, que va ser un súmmum en els 3D, com va passar el gameplay és meravellós, a més, aprofitant tenim efectivament en PlayStation 2 tant Metal Gear Solid 2 com Metal Gear Solid 3. I aquesta entrega sí que és cert que anem a parar-nos perquè potser és la més important de totes. La 3? És la que tots els fans tenen... I és que anem a veure, estem parlant de que canònicament hem dit que Metal Gear 2, Snake's Revenge es queda fora, Metal Gear Solid, després Metal Gear Solid 2, però és que aquest aconteix molts anys en el passat. És a dir, saps? Anem a fer un paral·lelisme. Star Wars, la segona trilogia aconteix en el passat, sí. Doncs algo paregut. Això es comença una subsaga, no és subsaga perquè realment és tot en la mateixa, però que es comença una nova línia, una línia temporal damunt, en el passat. I això dona pas a tots els següents jocs. Bueno, així també, de fet, trobem moltíssimes novetats i així gràficament veiem que es veu prou bé. Novetats com, per exemple, que Snake és capaç de subjectar la pistola i el gabinet en la mà i en l'altra i que pot fer combat directe amb enemics amb això, depenent de la situació, com deia, això és el que comentava un poc abans. Sí. També es disminueix amb una barreta que conforme va disminuint l'esforç físic, els atacs als enemics, com que... Té que alimentar-se. Realisme, i a banda també la malesa de la jungla on ens trobem, del bosc, ens dificulta veure i hem d'anar tranquil·lament. I ahí teníem, de PSP, el següent joc, que és Portable Ops, que és una seqüela directa, aconteix just a continuació de Metal Gear Solid 3. Estem parlant a l'any 1970, recordem que el primer Metal Gear Solid... Era del 80, Era no? del 80, Se n'anem 10 anys abans. En el 70, en el passat, com deia. Després de l'operació Snake Easter del 3. I a continuació, bueno, abans d'aquest, que no tenim la imatge, no sé per què, se m'ha perdut, perdó. No passa res, ara la busquem. Peace Walker de PSP també ens profunditza un poc com es funda Outer Heaven, que és eixa base on s'infiltrem en el primer Metal Gear, no? I ja veiem que a poc a poquet el lore d'aquesta saga va construint-se. Este és el Metal Gear Solid 4, ¿vale? Que pel fet d'eixir ja en la generació de PlayStation 3 i tal, es nota un salt important, tant mecànicament com gràficament, evidentment, nova generació, noves mecàniques, però el Metal Gear Solid 4 sí que aniria després de Metal Gear Solid 2, és a dir, no estaria en el passat junt el 3. Sinó ja se n'aniríem al 2 altra volta, al 80 i alguna cosa. Però és que anem votant, d'acord? O sigui, vull dir, l'ordre en el que eixen, encara que tinga un 3, va darrere, és un poc liós, perquè sí, vull dir... Però la gent se'l compra igual. La gent se'l compra i els fans saben més o menys com va la cronologia. I és que després del 4, d'acord, ens trauen el 5, el Metal Gear Solid 5, que per cert va eixir en 2 parts. Una és Ground Zeroes, que és aquesta, i ara després veurem també una imatge de com es veu el gameplay i la portada de Phantom Pain, segon part. Ara ens ho aniran posant.
El cas és que aquest Metal Gear Solid 5 dividit en dos torna a continuar en els esdeveniments després de Peace Walker, és a dir, tornem de nou al passat. Per això dic que és un poquet lío en aquest aspecte, perquè Ah, jo he jugat a este. això és, segons els fans, un dels jocs És top, totxos. Este sí. El que passa que el 3 està molt en el coret, també. Però ja és un poc. El 4 és en el present, el 5 torna al passat a continuar els esdeveniments del 3, de Peace Walker, vull dir. És un poc liós, però al final, conforme vas jugant-los, vas entenent un poc. No estic contant tampoc massa les trames, perquè tampoc vull destripar per si algú, encara que siguin jocs vells, no s'ha jugat. Però la veritat és que, ja dic, és una saga prou... Després de... Respiro. Vinga, va. Després de Metal Gear Solid 5, venen Metal Gear Solid Revengeance, que va eixir el 2013, es trasllada 4 anys després dels esdeveniments del 4. És a dir, tornem al present. Vull dir, és ahí com una intercalació entre jocs que passen al passat i a continuació en el present. És un joc interessant. No queda clar la posició de Kojima sobre si vol fer-lo canònic no, encara que segons els fans sí és, perquè no hi ha incongruències. I després d'aquest també exige l'últim joc, que és Survivor, que de fet en aquest joc ja Kojima no participa. Sí, així Kojima ja no participa, Kojima de fet se'n va a fer en Kojima Productions el seu propi estudi, el que anys després coneixeríem com a Death Stranding. I aquest sí que és considerat no canònic perquè no participa el seu director, Konami el va fer un poc anem a veure i tal, i de fet va ser l'últim, és una llàstima. I després d'això, col·leccions dels jocs vells, com ara parlarem de la que ens han llançat ahir, però abans d'això parlem també d'aquesta duologia de PSP que no és canònica. Per què? Doncs perquè aconteix... Per què no? Perquè aconteix en l'any 2018, dins de la saga, 2016, perdó, però el protagonista no pot ser canon pel simple fet de que un spoiler del joc anterior, que bàsicament en el 2014 aconteix, dins de la cronologia del joc, en el 2014 aconteix un acte que impossibilita, radicalment impossibilita, pel fet de que hi ha persones que no estan, impossibilita que aconteixin canònicament els esdeveniments d'estos jocs que he mostrat, per això els he deixat per al final. No obstant això, es consideren també uns jocs prou importants i que la gent, no sé si poder considerar-los fanservice, però la gent els considera bons jocs. A banda d'això, Konami explotando los juegos móviles. Metal Gear Solid Mobile, Metal Gear Solid Touch, Metal Gear Solid Social Ops, Metal Gear Solid Acid, eixa duologia també va tindre versió mòbil. Tot això ho mencione perquè sàpiguem que existeix, però ni és canònic ni importa. A la gent li importen els jocs que he mencionat, els que hem anat comptant. I ara, per últim, parlem de la col·lecció que ens han llançat. Això ja ha arribat, no? O arribarà d'ací... Sí, arriba ahir. Va arribar ahir. Eixa Metal Gear Solid Collection, volumen 1, què és el que ens porta? Doncs tornem a parlar de les primeres coses que hem parlat. M'encanta, xulla, sí, és que n'hi ha moltes fulles, molta cosa per dir. Metal Gear Solid, el primer, de MSX2 i NES, de fet venen les dues versions per elegir la que vulgues. Metal Gear Solid 2, Solid Snake, també ve Snake's Revenge, i després de la trilogia en 3 dimensions, Metal Gear Solid de Play 1 i Metal Gear Solid 2 i 3 de PlayStation 2. Coses positives, doncs mira, per exemple, de Metal Gear Solid 1 ens incloeixen totes les versions que hem vist ahir en la foto eixa, excepte el remake de GameCube, que és un remake fet des de zero amb gràfics de generació següent, que crec que es quedarà perdut en GameCube per sempre, perquè mai se li té en consideració. Ara bé, així ve el problema d'aquesta col·lecció. He recopilat un poquet de feedback de la gent que ha estat jugant i que... Vinga, va, ja amb perquè això són acabem el programeta. Són 60 euros per jocs de l'any de la polca. Aleshores, mira, la imatge següent a esta, en la que veiem que t'he dit, queda't amb aquesta imatge. Sí. Ara ens la posaran. Vull que eixa imatge que has vist és com es veu el joc. La col·lecció. En sèrio? Sí. Això és, jo crec, el major problema. Però és que li falta encara molt de rodatge, no? A aquesta imatge, a aquest treball. No,
No. Vull dir... Eixa no, Eixa no, la que n'hi havia... l'anterior. La que hi havia just amb tots els CDs, eixos que has posat... La que hi havia a continuació. La que no es veu molt bé. Sí. La que no es veu molt bé, exacte. Eixa imatge és del Metal Gear Solid 1 de Play 1 i tu diries, eixa, esta. Tu segurament, quan jo te l'he posat la primera vegada, tu has pensat que esta imatge perteneix al joc original, veritat? No, perquè l'original sí que sé que està en 8 bits o... No, dic el de Play 1. Ah, vale, sí. Tu penses, això és un joc de Play 1? Doncs no, això és una imatge del remaster. En sèrio? Sí, això és una imatge... Què han fet? Per començar, tots els jocs són ROMs, és a dir, han agafat el joc i l'han ficat en un emulador i adelante. I no només això, és que no han clavat ni siquiera, pues, jo que sé, un filtro anti-aliasing, que és bàsicament per a reduir els píxels. Però és que això podria ser un treball meu de la uni. És que, vull dir, és un poc xusta. És un poc xusta, parlant en términos un poc col·loquiales, però això. El 2 i el 3 també són les edicions HD de la col·lecció que van traure per a PlayStation 3 i Xbox 360 del seu dia. I s'han sigut, es nota, perquè de fet es veu el logo de la col·lecció antiga. Vull dir, no han llevat ni això, ni el logo de l'estudio que es va encarregar de fer-les, que va ser Bluepoint. Vull dir, és un poc tal. Qualsevol dels 3 jocs funciona millor de forma pirata, és a dir, jo em descarrego el joc pel meu compte d'una pàgina i el fico en un emulador i comença a clavar-li que si textures 4K, que si filtro anti-aliasing, que si no sé què, i el joc funciona molt millor del que funciona en aquesta col·lecció. Col·lecció que recordem que és a 60 euros, que no és un preu que tal, que és un preu que pica, per una col·lecció en aquestes condicions, la veritat és que polèmica moltíssima. Moltíssima. La setmana que ve no tindrem secció de videojocs, tindrem la següent, parlarem de coses superinteressants, que vagi superbé el cap de setmana. Alberto, mil gràcies per estar amb nosaltres. Jo, com sempre, encantat, encara que la setmana que ve no ens vegem, la següent a pie del canyó. Estarem tristos. Abans d'acabar aquest programa, recordem que a partir de les 9 de la nit tindrem la nit del comerç i a continuació Creant Indústria amb Rosana Guix i amb moltes cosetes. Nosaltres ens veiem demà. Adeu.